El campanar de la capella de Santa Àgata és un exemple de com l'arquitectura gòtica catalana està plena de simbologia. Construït en forma de planta octogonal, recorda en la seva part més alta a una corona reial. Va ser dissenyat en honor al rei Jaume II, qui manà construir la mateixa capella per ús propi, a principis del segle XIV. Exemples com aquest es recullen al llibre Barcelona Gòtica, editat per Triangle Edicions i l'Ajuntament de Barcelona. El gòtic, l'art no té una funció estètica, té una funció litúrgica. Ritual, és el gran ritual. Vull dir, si estem dins una església com Santa Àgata o la catedral, ens hem d'imaginar amb incens, amb ciris, amb tapissos, i l'art estava en funció d'això, no era una mera aparença estètica, no? I això és una mica el que el simbolisme recupera. De la mà d'un dels autors i del fotògraf, entrem a la capella de Santa Àgata per conèixer alguns trets significatius d'aquesta simbologia. La capella on ens trobem és una capella d'una sola nau, no hi ha una il·luminació elèctrica molt evident, llavors retorna bastant a l'esperit d'aquesta elevació que ens porta al gòtic, no? Aquesta planta d'una sola nau, basilical, acaba tot amb aquest àpsid i tot amb la clau de volta, que és ja l'anyell de Déu, no? També dins del Palau Reial Major, antiga residència dels comtes de la ciutat, s'hi ubica el Saló del Tinell, construït per Guillem Carbonell per ordre de Pere III. És molt important arquitectònicament perquè marca el sentit de l'arquitectura gòtica catalana, que és més com una masia, l'arc és molt més baix, molt més ample. Al llibre Barcelona Gòtica hi trobareu explicat el simbolisme de totes les grans obres arquitectòniques gòtiques a Barcelona, com la catedral, l'església de Santa Maria del Mar o el monestir de Pedralbes. Aquí el gòtic de Barcelona tenia molta riquesa en el sentit que hi ha molta cosa i molt conservada. Potser no hi ha uns edificis extraordinaris com potser hi ha en altres ciutats d'Europa, però en canvi el conjunt no està enlloc més. El conjunt de tan gòtic com hi ha per aquests carrers és absolutament meravellós.